perquè la història es repeteix i no ho podem ignorar. Per això, l'Esther Ferrer, docent i activista, a qui agraïm que ens acompanyi avui, ens parlarà de la repressió viscuda pels nostres avis i àvies, pares i mares, la generació que va voler oblidar. Esther, tens la paraula. Endavant. Va ser ella perquè ho vam demanar, no perquè el sistema educatiu ho tingués present. Ja va ser contracorrent, això. I ella ens va fer les primeres classes de català. Però avui també, per no recordar coses, per recordar coses més recents, tenim que avui fa 9 anys de la consulta popular d'Arenys de Munt. Avui que som aquí, fa 9 anys. Esperem que no n'haguem d'esperar 9 més pel que tots desitgem. Bé, i l'altra cosa que us volia dir és que, de fet, jo no hauria de ser aquí, perquè qui és el meu mestre i qui d'alguna manera m'ha transmès el que avui us diré com pugui i suposo que de manera maldestra, és en Jordi Piqué. Ara, és que em sap greu, no sé en qui deixo el darrere, clar. És en Jordi Piqué. En Jordi Piqué és el director de l'Arxiu Històric de la ciutat de Tarragona i avui està recollint una menció especial que li dona el Fet a Tarragona per la seva tasca per la difusió del que va ser la Guerra Civil a Tarragona. I per això m'ha tocat a mi de ser aquí. I jo, quan Lluís em va demanar que digués algunes coses avui en aquest acte vostre, vaig pensar de seguida amb la meva àvia. Vaig pensar que la meva àvia no em va explicar res. La meva àvia no podia explicar-me res. Jo només vaig sentir un parell de coses. Vaig sentir que va passar molta gana, que no sabia què es dirimia en aquella guerra, que tenia un nen petit i estava embarassada de 8 mesos i que va haver d'anar a parir a l'Hospital de Sant Pau corrent sota les bombes. I quan veia pel·lícules de guerra i quan sentia parlar de la Guerra Civil deia, ai, calla, calla, calleu, calleu, no en parlem d'això, això ja va passar. No suportava les pel·lícules del neorealisme italià, la posaven a cent i recordaven allò que ella no volia recordar. I a mi em sap molt de greu que la meva àvia es veiés obligada a callar, perquè si m'hagués explicat totes les coses que ella sabia, jo no les hauria d'haver llegit als llibres. Però bé, per això hi ha els historiadors. I la meva àvia no era ningú, com jo no sóc ningú avui. Sóc un activista més, sóc una persona que he vingut en nom d'una altra persona a explicar-vos què va passar després d'aquella guerra, que ben segur que tots sabeu què va passar i que jo només us faré un petit recordatori. Aquella guerra va acabar, però l'estat de guerra es va mantenir, va acabar l'any 39, l'estat de guerra es va mantenir fins l'any 1948. Per què es va mantenir fins l'any 1948? Perquè això els permetia fer judicis sumaríssims i fer el que volguessin. I el primer que van fer... No se sent bé? No. Bé, aquesta guerra, doncs, com us deia, que va acabar l'any 39, va mantenir l'estat de guerra fins al 48, perquè això permetia fer el que volguessin en els judicis i permetia que els militars assumissin la totalitat de la justícia a Espanya, absolutament i totalment. I també van fer una altra cosa que saben fer molt bé, que és girar les truites. I dir que ells eren els que van recollir el desig del poble i que els sollevats, els revolucionaris, eren els altres. Els rebels eren els altres. I per això els podien jutjar, perquè eren els altres, no eren ells qui s'havien aixecat el 18 de juliol. Per tant, va començar una repressió terrible a partir de l'1 de novembre de l'any 36, es torna a instaurar la pena de mort, que durant la República havia estat anul·lada. Es torna a instaurar aquesta pena de mort i aquesta pena de mort, a més, es fa aplicant des d'aquell moment, perquè així que les tropes del Iago i tants altres militars estan posats pels nostres carrers, van pujant cap a Madrid i van arrasant tot el que troben, Andalusia, Extremadura, doncs, per allà on passaven ja hi havia una llei que els permetia constituir tribunals militars per anar jutjant a mesura que anaven conquerint territori. No van haver ni d'esperar al final de la guerra, ho anaven anant fent a mesura que ells anaven conquerint territoris.
i per tant ja van començar a aplicar penes de mort molt abans d'acabar la guerra. El Codi de Justícia Militar era un codi de 1890. Per tant, s'estava jutjant les persones amb un codi antiquíssim, amb uns dictàmens horrorosos passats de moda. No em sentiu encara? Oh. Bé, el dia... Ara és que... Bé, el menjo. Bé, Franco, després de guanyar la guerra, l'any 40, el dia de Nadal, fa un missatge a la nació, això ho recull Paul Perreston en el seu Holocausto Espanyol, un llibre que us recomano, fa una declaració d'intencions claríssima perquè a tothom entengui com aniran les coses a partir d'aleshores. I us ho llegeixo literal. Diu, es preciso liquidar los odios y pasiones de nuestra pasada guerra, pero no al estilo liberal, con sus monstruosas y suicidas amnistías, que encierran más de estafa que de perdón, sino por la redención de la pena por el trabajo, con el arrepentimiento y con la penitencia. Quien otra cosa piense, o peca de inconsciencia o de traición. Son tantos los daños ocasionados a la patria, tan graves los estragos causados en las familias, y el mal moral, tantas las víctimas que demandan justicia, que ningún español honrado, ningún ser consciente, puede apartarse de estos penosos deberes. A partir d'aquí, doncs ja veieu que la cosa està molt clara per on tenirien els trets. Llavors va començar la seva ignominiosa unió amb els feixismes europeus i amb els totalitarismes europeus, i que després van haver de desmuntar com van poder quan van perdre la Guerra Civil els italians i els alemanys, però va haver una connivència brutal. De fet, 4 dies després de la mort de Lluís Companys, fins a l'octubre, doncs va venir Himmler. Va venir Himmler de visita oficial a Espanya. Li van muntar fastos increïbles, corrides de toros, el van portar a passejar per tot arreu i el van portar també a Barcelona i a Montserrat. Hi va haver una extraordinària exposició a Montjuïc que explicava la Barcelona nazi i hauríeu d'haver-la vist perquè realment Barcelona es va convertir en Berlín. Barcelona estava inundada de banderes nazis. I el van portar a Montserrat perquè ell tenia molt d'interès, perquè deia que allà s'hi trobava el Sant Graal que buscaven els nazis. Quan li van dir, no, miri, realment això és fe, és església, no és la seva idea la que hi ha aquí. Es va enfadar molt, els va dir que no tenien raó. Però també els va dir que al marge d'això venia a buscar consejos expertos en la liquidació de oponentes i la captura de refugiados polítics. Fixeu-vos, Himmler demanant consell a Espanya de com s'ho feien per erradicar absolutament tota dissidència. I què va passar? Doncs va passar que li van ensenyar com tenien les presons, li van ensenyar la gent que havien liquidat, li van ensenyar tota la desfeta que havien fet, i Himmler es va posar les mans al cap i els va dir, senyors, heu de diferenciar raça d'enemic polític. Això no pot ser. Nosaltres només matem els jueus perquè són una raça inferior. Però vostès s'estan carregant mitja població amb la qual cosa perden un munt de força de treball. N'havien de liquidar uns quants, per donar molt exemple, i després els altres posar-los a treballar, que treballaran i molt i aixecaran el país. I si es carreguen mitja nació, el país no l'aixecaran. M'ha agradat explicar això perquè Paul Preston ho explica en el seu llibre, com us deia, i realment és al·lucinant veure quina gosadia i quina bogeria nacional hi havia l'any 40 després de guanyar aquesta guerra. Bé, i després van començar els judicis sumaríssims, perquè com que tenien les presons tan plenes, penseu que Pilats, a Tarragona, tenia un més o menys i que hi havia 300 i pico persones i n'hi va arribar a haver 1.300, doncs havien de fer net, havien de fer allò que en dic jo, rotació d'estocs, un eufemisme. I llavors els judicis sumaríssims i els afusellaments eren constants. Primer hi van tancar a Pilats homes i dones. Bàsicament les dones que estaven tancades a Pilats eren per ser dones o germanes de republicans, no tenien causes. Després sí que van venir dones de Madrid que havien estat sindicalistes, els van portar de les rentes i també van fer cap a les Holandes. Però
Aquestes no. Aquestes, mentre van saber que sota hi havia el seu marit, el seu company, doncs estaven d'alguna manera tranquil·les. Les van desplaçar, les van portar a la presó de les Oblates, presó rehabilitada, perquè durant la República les institucions religioses no van poder exercir de presó, tan bon punt es va guanyar la guerra civil. Franco va rehabilitar les presons, o sigui, tots els centres religiosos, perquè poguessin actuar de presó, perquè a més no calia només tancar, sinó que calia canviar el pensament d'aquelles persones. I per tant, doncs, se'ls havia de fer passar per l'adreçador. Aquests judicis sumaríssims us sonaran força. Les causes eren rebel·lió o adhesió a la rebel·lió, auxili per cometre rebel·lió, excitació a la rebel·lió, que podia consistir bàsicament en haver fet una pintada com la que hi ha a l'antiga audiència a l'entrar, que posa viva l'Argo Caballero, fer una pintada com aquesta, això era excitació a la rebel·lió. Que t'haguessin vist portant una arma, fent alguna guàrdia, en fi, qualsevol petita cosa era susceptible de judici, de denúncia, el qual comença a generar aquell terror de que un veí denuncia l'altre, un veí diu que l'altre ha fet coses i aquella persona queda tancada, perdoneu, no em veieu? I finalment el delicte de traïció per aquells militars que van estar al costat de la República. Aquells que van dir, doncs no, nosaltres serem lleials a la República, aquests els van acusar de traïció. A l'antiga audiència de Tarragona, on ara hi acostumem a veure molts espectacles, ja està bé, centre cultural, cinema, doncs allí s'ubicava el tribunal militar que jutjava tots els casos de Tarragona i província. Bàsicament venien aquí tots els presos que eren de les contrades i llavors es demanaven informes al capellà, al cap de la falange, a l'alcalde del poble, i aquests s'afanyaven en escriure una mena d'informes que estaven molt pautats, perquè s'han estudiat. En Javier Tolosana és un gran expert en aquest tema que us explicaria molt millor que jo. I amb aquesta plantilla d'acusacions que repeteixen i repeteixen, aquesta gent anaven a judici 10, 12, 20 persones per hora amb un sol advocat que els defensava a tots per causes diferents. Bàsicament es llegien les causes, se li deia a l'acusat si o no volia i estava d'acord amb el que s'havia dit i a continuació es dictava sentència. Passaven pocs dies i en els primers moments de la postguerra gairebé totes les sentències les signava Franco. Després la cosa va canviar i ja no va ser així perquè no donava l'abast, bàsicament per això. Els que no van ser afusellats a la muntanya de l'Oliva, que en tenim gairebé ja 700 i que els podreu trobar en una llista de l'Arxiu Històric de la ciutat de Tarragona, que és una feina que ha fet en Tolosana i que ha fet també en Jordi Piquet, doncs allà es pot veure que tots aquests homes bàsicament eren gent de la pagesia, però és que aquells moments Catalunya era el sector primari, eren pagesos, eren gent que va creure en la revolució, però no més. Les sentències, pels que no eren de mort, anaven entre 6 i 30 anys. I a partir d'aquí les famílies passaven aquells calvaris horrorosos d'anar a buscar coneguts, humiliar-se i demanar que algú afecta el règim demanés perdó pels seus familiars. I així anava la cosa. I els que no anaven a presó a veure els seus familiars i els hi portaven menjar, bàsicament, sobretot, perquè d'això en depenia la subsistència. Els presos de Tarragona sobrevivien més que els presos que estaven a Vandellòs. Eren de Vandellòs l'origen. Per què? Perquè les famílies venien a peu amb els cistellets i els hi entraven al menjar. I d'aquell menjar hi havia part que els arribava i part que no. I tenim testimonis de nens de 9 anys, que eren a llavors, que anaven amb les seves mares a portar menjar als seus pares, als seus tiets. Per què? Direu, per què prenien nens? Perquè hi havia dies que deien, avui només entren els nens. Avui no entra ningú. I aquella gent se n'havia d'entornar al seu poble d'origen amb el menjar i el seu parent aquella setmana no menjava. També es feien coses molt execrables, com donar menjar molt salat, com donar poca aigua. Penseu que el pati de la presó de Pilats era un lloc, ja ho sabeu, que és molt petit, hi havia una sola font per aquestes fins a 1.300 persones que hi van ser, i en aquesta font doncs, havien de beure aigua, s'havien de rentar la cara,
els lavabos eren un forat al mig de la sala i allà havien de fer les seves necessitats. I cada dia a la nit passava, i això ens ho expliquen en Flores Vi, i tots aquests que van estar tancats a Pilats i que sortosament se'n van sortir, i Leandre Saúl, que fins fa no pas gaire encara els tenien amb nosaltres, però que l'Arxiu va fer un gran documental sobre ells perquè tots puguem veure i puguem recordar el que ells van viure allà, expliquen que a la nit hi ha un capellà, Sara, i si els hi deia bona nit germans, passaven el dia següent. I si no ho deia, volia dir que aquella era la teva nit i que a les 6 del matí venia el camió i et portaven a la muntanya a l'afusellament. I d'allà, directes a les 3 foses comunes que tenim al cementiri de Tarragona. Ara hi ha un monument en una d'elles, hi ha alguns noms, però no hi són tots, falten molts, hi ha 2 foses per obrir encara. En total, a Catalunya es van arribar a fer gairebé 100.000 expedients. El Tribunal Militar Tercer té 100.000 expedients entre persones, homes, dones i entitats. Penseu que fins i tot va ser investigada la cooperativa agrícola de Guissona, la Vanguardia, fem-nos un guard. Vull dir que realment tothom era susceptible de ser sospitós d'alguna cosa o altra. Aleshores, l'altre gran drama va ser el drama de les depuracions de funcionaris i sobretot dels mestres. Els mestres eren el pilar de la República, eren els que podien transmetre els valors republicans. De mestres no en va quedar ni un. I les denúncies també eren entre companys. I bàsicament, o feies una declaració de que eres addicte al règim o et quedaves sense feina. I aquesta era la segona part. Fam i misèria per no tenir feina. I sobretot les dones. Les dones deixen de poder treballar amb el règim franquista si el marit no les autoritza. Sabeu quantes vídues, quantes dones soles, quants marits a l'exili? Aquestes dones no podien treballar. Aquestes dones havien de fer estraperlo. Aquestes dones havien de fer el que podien per mantenir, anar a la beneficència i aguantar la ignomínia de determinats personatges que hi havia a Tarragona, com el senyor Fontana, el cap del Movimiento, que es dedicava a humiliar la gent a canvi dels preus. I que encara li semblava que era poc, que no hi havia prou mà dura a Tarragona. I aleshores aquestes dones van aguantar aquesta postguerra fent feines com van poder, maltractades. Moltes d'elles van ser obligades a marxar dels seus pobles, quan tornaven els rapaven el cabell i les feien fora per ser dones de republicans. I van haver d'anar a viure a altres llocs i van haver de pujar la seva família i a vegades van haver d'acceptar algun matrimoni que no els convenia perquè una dona sense home no era ningú. Per tant, les dones també van patir encara més. Bé, i... un minut, va. I després d'aquesta repressió de les dones ve l'anomenada Llei de la Memòria Històrica amb Zapatero el 2007 i la Maria Teresa Fernández de la Vega. I fa poc vam veure una pel·lícula molt interessant en la qual s'explicava que quan Garzón, que Déu-n'hi-do també, però que en aquest cas va obrar bé, va decidir d'anar contra els crims del franquisme, la Maria Teresa Fernández de la Vega, la mateixa que va impulsar la llei, va dir: ja estoy harta de garzonades, perquè semblava que el Garzón se n'anava al dret. Bé, tot i així, aquí vam aconseguir que el nostre govern, el conseller Romeva i el vicepresident Junqueras, impulsessin el Memorial Democràtic, impulsessin el banc d'ADN per obrir foses, impulsessin el Memorial Democràtic, que us recomano, en aquest moment hi ha una exposició que es diu Víctimes, que no us l'heu de perdre, perquè està feta amb molt de rigor i explica molt millor que jo tot això que avui us he dit. Després hi va haver un acord de govern de 15 d'octubre de 2015 del govern de la Generalitat per declarar aquest 15 d'octubre, el dia de la mort del president Companys, Dia Nacional en memòria de les víctimes de la Guerra Civil. I també el 2017, el 4 de juliol l'any passat, es va aconseguir anul·lar, però va ser testimonial, perquè si no es fa el Parlament de Madrid no serveix de res, es van anul·lar els judicis sumaríssims per manca de rigor en els procediments. No perquè fossin innocents o deixessin de ser-ho, sinó per una terrible manca de rigor que ja us he explicat en tots aquests procediments sumaristes. Bé, per acabar us volia dir que aquesta generació que va aprendre a callar, que potser no li va quedar cap més remei, nosaltres hem de fer que això no sigui així, nosaltres
el nostre puntal, la tercera joventut per la república. Sou el nostre puntal, ho explicareu als nets, ho explicareu als fills i no callareu per la meva àrea. Perquè encara hem de recordar que vam votar un 9-N i no ens han escoltat. Vam votar un 1 d'octubre i no ens han escoltat. Vam votar un 21 de desembre i els nostres líders escollits democràticament són a l'exili o a la presó. I ara muntaran una farsa de judici i ens parlaran en nom de la llei. I diran que ha estat un judici just i que la llei és igual per tothom. Però és fals. I ho hem de denunciar i hem de cridar-ho ben fort perquè els nostres fills i les nostres filles ho escoltin de les nostres boques i no hagi de passar una generació per tornar a començar a reivindicar la nostra sobirania i la nostra llibertat, que és allò que ens mereixem. Hem de recollir la torxa dels que van lluitar per la República i per Catalunya. Des 80 anys després d'aquella guerra ignominiosa, encara tenim l'obligació de no callar. Moltíssimes gràcies, Esther, per aquesta magnífica i documentada exposició. I anava mirant les cares i cadascú de nosaltres ens ha remogut un tros de la història familiar, que el meu avi era un dels que estaven a la presó de Pilats.